treballo a la Fundació Catalana d'ELA, Miquel Valls. L'ELA és una malaltia neurodegenerativa, que les sigles són esclerosi lateral amiotròfica. I acompanyem a les famílies que pateixen aquesta malaltia durant tot el seu procés. I el que intentem, o el nostre principal objectiu, és millorar la qualitat de vida de les persones i també de les seves famílies, que també li donem molta importància. Nosaltres atenem a tot Catalunya, arribem a tot Catalunya. Nosaltres la nostra atenció principal és a domicili de les persones afectades i arribem a qualsevol població de tot Catalunya. Les professionals de la Fundació estan distribuïdes per zones i d'aquesta manera també optimitzem els desplaçaments i els recursos, però per això, per arribar a qualsevol punt de Catalunya. Nosaltres l'acompanyament que fem és a domicili i oferim una atenció en treball social, que és la primera persona que visita a la família i la referent durant tot el procés de la malaltia. Oferim també atenció en teràpia ocupacional per tot el tema de l'autonomia de la persona. El que volem és que la persona sigui el màxim d'autònoma possible. I dins d'aquest departament tenim el banc de productes de suport. Nosaltres tot el material que... La malaltia requereix molt de material de suport, llits elèctrics, grues, butaques, i aquest material nosaltres tenim un banc i quan la persona, juntament amb la terapeuta, valora que li faria falta aquest material, nosaltres el cedim des del banc i així evitem aquesta despesa extra que generaria la compra d'aquest material. Després el que fem és, des del primer moment que la família es posa en contacte amb nosaltres, comencem a treballar tot el procés de final de vida. Una cosa que fem és el document de voluntats anticipades. Creiem que és molt important treballar-lo. Primer perquè la persona, quan ja no pugui parlar o no pugui expressar-se, sàpiga quin és el tractament que vol rebre, pugui deixar per escrit el tractament que vol rebre, i a més també com a tranquil·litat també per la família, perquè és un moment molt dur haver de decidir, prendre una decisió a nivell mèdic per l'altra persona que no ho pot prendre, i després creiem que es treballi aquest document previ dona molta pau i tranquil·litat tant a la persona afectada com al familiar. El que fem és això, que nosaltres estem cobrint totes les necessitats o les mancances que l'administració pública no pot cobrir i després nosaltres el nostre principal objectiu és millorar la qualitat de vida d'aquestes persones acompanyant-los durant tot el procés de la malaltia.